soc el Jordi, encarregat del nostre projecte Cansat i encarregat de la redacció de la memòria. He fet el redactat de la memòria i hem explicat què serà la missió primària del nostre Cansat, que com tots els Cansats és mesurar la pressió i temperatura dintre del que és el període de llançament, amb les mesures concretes de la llauna. I després de missió secundària estem implantant un xiframent de les dades per evitar que siguin robades i a banda d'això un sensor de vibració dintre del nostre Cansat per mirar que les vibracions dintre del Cansat són acceptables després de l'enlairament. Hola, soc Walid, el programador del grup, i estic programant amb la placa Arduino, el BMP280, el mòdul SD, l'antena APC220 de 420 MHz, el mòdul GPS i el sensor de vibració. Hola, soc la Núria del grup del CanSecureSat i soc l'encarregada del paracaigudes. Durant el nostre projecte hem provat diversos llançaments amb diversos tipus de paracaigudes, utilitzant diferents alçades i diferents condicions, i al final hem decidit utilitzar el paracaigudes amb Spinford. Hola, soc Yunki, soc l'encarregada de fer carcassa i circuit elèctric del nostre club. El circuit elèctric del nostre Cansat està connectat tots els pins amb el nostre Arduino i després hem de soltar-les perquè no es quedi desconnectada a l'hora de fer l'aïllament.